Molt bé. La primera cosa que volíem comentar és explicar una mica la idea bàsica d'aquesta sèrie de tres xerrades, encara que sabem que molts de vosaltres vindreu només a una, aquesta, i potser hi ha gent que avui no està, però estarà en alguna de les altres dues, perquè totes les tres tenen una idea de que ens centrem en un cicle. En la xerrada d'avui, vosaltres sabeu que ens fixarem en el cicle inicial, després en la propera en el cicle mitjà i en l'última en el cicle superior. Amb la característica que en la primera i en la tercera xerrada farem alguna referència a les altres etapes que estan relacionades amb les de primària. Per exemple, avui farem una referència explícita a infantil i l'últim dimecres farem una referència explícita a la relació de les matemàtiques que es treballen a primària amb les matemàtiques que es treballen a l'ESO. D'acord? Els noms de les xerrades potser us han sobtat una mica perquè totes tres diuen alguna cosa dels algoritmes. No? La de cicle inicial l'hem caracteritzat com les matemàtiques abans dels algoritmes. Després hi ha una que és convivint amb els algoritmes, que és la de cicle mitjà, i la de cicle superior és què podem fer de matemàtiques més enllà dels algoritmes. Després de que els nens ja els hagin sigut presentats els algoritmes i aquest terme d'algoritme l'anirem afinant al llarg de les tres xerrades. Però la idea bàsica que va en tot el cicle són aquestes dues. Primer, per una banda, que els algoritmes haurien de deixar de ser els organitzadors del currículum. Si volem un currículum organitzat per competències, no té cap mena de sentit que el que organitzi les matemàtiques sigui que fins a segon fa la resta portant-ne sense portar-ne, si la multiplicació es fa en tal moment, en tercer fa la divisió per dues xifres, no, una xifra i després a quart de dues xifres. Aquest vocabulari que per nosaltres és tan comú, no? de organitzar, pensar totes les matemàtiques de la primària en relació als algoritmes que treballem no té sentit si organitzem les matemàtiques d'acord a les competències o a les idees d'estratègies que hi ha al darrere. Per tant, nosaltres volem fer una proposta on els organitzadors del currículum siguin més les estratègies que els algoritmes. Per últim, com a idea bàsica, de vegades estem en perill de que quan fem aquest discurs se'ns associï a un discurs de enterrem els algoritmes. Vosaltres heu llegit el títol de la revista de Rosa Sensat de perspectiva escolar de començament d'aquest any, ara no me'n recordo exactament quin volum, fa tres mesos, i el títol era enterrem els algoritmes. Si després llegim dintre, els algoritmes continuen en l'escola. El problema és el paper que es dona als algoritmes. L'algoritmització és una activitat matemàtica molt rellevant i per tant nosaltres no pretenem que aquesta activitat sigui, diguem, desterrada de la primària, sinó simplement donar-li un nou paper. Ha d'estar present en les aules, però en un ambient de resolució de problemes. I, per tant, aquesta seria la idea bàsica de tot el cicle. Sí? Sí. Sí. I si vols moure't, pots fer servir l'altre. Bé, se sent? Sí. Bona tarda. Parlar després de la Cecília amb aquesta empenta que porta a vegades és complicat. Hi ha una cosa que el Tano Benell no ha comentat, que és que una cosa que ens uneix són els nostres cognoms. Jo em dic Barba i ell es diu Calvo. No, això no hi és. I llavors, mira, per això treballem junts. És clar que en el punt mat hi ha una tercera persona, vam buscar algú que es digués Cabell o una cosa d'aquestes, i al final vam trobar l'Anna, que es diu Cerezo. I ara no és broma, estem intentant conquistar una quarta persona que es diu Marta Presseguer. I així anem lligant per cognoms. O sigui que si aquí a la sala hi ha algun arbre fruiter, alguna cosa peluda, que després ens deixi el correu. Bé, ara després de la broma comencem la seriositat. Aviam, hi ha tres punts. Sí.
Començarem per la metàfora de l'iceberg, que és una metàfora bastant utilitzada a ciències, perquè d'alguna manera per veure com des dels primers anys fins als últims hi ha tota una evolució. La segona qüestió és que amb les memoritzacions, les taules i aquestes coses, el fet de treballar a partir de coses que es coneixen per deduir coses que es desconeixen és una altra de les línies. I finalment, a partir de les estratègies personals dels alumnes per arribar a estratègies eficients, diguem-ne, és l'altra gran idea de cara al cicle inicial. Es diu, a revistes així d'aquestes serioses, que si a final de segon els nanos no tenen un coneixement molt a fons dels números petits, és a dir, de 0 a 20 o de 0 a 100, i no els dominen i queden penjats, que gairebé, honroses excepcions, ja estan destinats a ser un fracàs en matemàtiques. Per tant, i no us vull fer la pilota a vosaltres, no ho direm el proper dia, aquest és un cicle importantíssim per posar les bases perquè els nanos puguin construir la seva matemàtica i no s'ho passin tan malament com s'ho passen molts d'ells o bastants d'ells a mesura que es van fent grans. Això és un iceberg, com que suposo que tothom els coneix, però la idea és aquesta, de que hi ha una part que es veu i a sota hi ha, pues allò, no sé què són les nou dècimes, un novè, que està sota l'aigua. Amb aquesta idea, ara hi ha una casa, aviam, l'iceberg aquest està dibuixat per una casa de materials, de fabricació de materials holandesa, passes? I com veureu, bueno, com no veureu, suposo, a dalt hi ha uns nombres determinats que si mireu a la dreta veieu el 4 més 2 i a darrere un 6, el 7 més 8 i a darrere un 15, i aleshores aquest iceberg, diguem-ne, té dues parts. La part de l'aigua seria, per dir-ho així, la realitat o el context. És a dir, que si treballes amb llibres de text, si treballes amb horaris, si treballes per projectes, si treballes per ambients, si treballes pel que vulguis, tindràs, sí, contextos i organitzacions diferents. I aquests contextos són els que estan, diguem-ne, a fora l'iceberg. Però hi ha un moment que a dintre de l'iceberg hi ha el que seria la matematització d'aquests contextos. Llavors nosaltres la nostra proposta és, intentem presentar una organització del càlcul amb la idea de que sempre has de sortir d'algun tipus de context. Treballis amb llibres, treballis com els holandesos, que en diuen matemàtica realística o matemàtica de la realitat, treballis per projectes. I des de baix cap a dalt és un nivell d'abstracció. Normalment la societat demana lo de dalt, és a dir, un nen sap sumar quan sap fer 7 més 8 simbòlicament, però és clar, resulta que un nano segurament sap sumar quan li presentes dos conjunts d'objectes, i aquí en poses 4 i aquí en poses 5, i li dius quants n'hi ha en total. Si el nen compta, o la nena, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, no sap sumar, però si compta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aleshores sí, perquè d'alguna manera el concepte de suma és el d'ajuntar. Què serà després tot el procés? Aquesta suma de fer-ho d'un en un amb objectes, a poc a poc va tirant cap amunt, arriba amb un material estructurat, després arriba a la fase simbòlica i al final s'ho aprèn de memòria i entén perfectament, quan veu 4 més 3 igual 7, a què s'està referint. Tota la part de baix, si poses la pàgina d'aquesta web, si es deixa... No? Llavors, la idea és que al anar del més concret, aquí aneu veient els diferents materials que acompanyen tot això. Llavors, si tu comences del més concret, si un nano et sap sumar objectes, et sap sumar amb raclets, et sap sumar amb el que sigui, són fites intermèdies. Per tant, dius, volem que els nens sàpiguen sumar amb diners. Per tant, què voldrà dir? Que hauran de saber sumar bitllets, hauran de saber sumar monedes, i això és un objectiu. I hauríem de deixar de banda la idea aquesta, que l'objectiu és que sàpiguen sumar quan escriguin simbòlicament. No vol dir que no escriguin, aquest, amb el procés, però com objectius van fent tot aquest camí. Continuem? Tens alguna cosa a dir? No, encara no. Sí? Sí. Doncs, molt bé. A veure... Nosaltres
La idea de la xerrada d'avui l'hem organitzat en parlar força del que està resumit en aquesta transparència, en aquesta diapositiva. Vosaltres sabeu que hi ha nens que no saben calcular sense comptar, que continuen fent servir els dits fins i tot quan estan a secundària. I és molt, molt, molt complicat fer-los que abandonin els dits. L'únic que podem fer és que els amaguin, però no que els deixin. Per tant, nosaltres el que volíem era reflexionar una mica sobre què vol dir calcular comptant i calcular sense comptar. Perquè s'ha de treballar molt bé què vol dir calcular comptant en aquesta etapa, perquè també en aquesta etapa és el moment on es deixa de calcular comptant. I per tant, per entendre bé aquesta dicotomia i per què nosaltres pensem que els nens a cicle inicial han de deixar de calcular comptant per passar a calcular sense comptar, el primer que farem és justament parlar de quin tipus d'activitats fem que impliquin comptar per calcular i quin tipus d'activitats fem perquè deixin de comptar per calcular. D'acord? Doncs, aquí tenim un primer exemple claríssim de calcular comptant. Aquí la idea és que el nen té dos conjunts i els dos estan a la vista. Té un conjunt de dos boles i de quatre boles en bales, perdó, la clara, i el bru té quatre i té dos. I la pregunta és, van a jugar junts, quantes tenen entre tots dos? I aquí, quan tenen tots els objectes a la vista, l'alumne el que pot fer és comptar. Nosaltres entenem que el que està fent és una suma, però el que està fent és comptar, un conteig resultatiu, no està comptant 2, 3, 4, 5, 6, sinó que està fent el conteig aquest que relaciona cada paraula del recitat, aquell que el coneix, amb un objecte. Sí? Aquesta seria la primera etapa del sumar comptant amb els conjunts a la vista. Què passa? Ara podria passar aquesta situació. Un dels dos conjunts ja no està a la vista i l'altre sí. Per tant, sabem que el bru té en una bossa 5 bales i després hi ha una altra bossa que té les 5 bales però que es poden, diguem, fer comptatge encara. Pot fer 6, 7, 8, 9, 10 i fer la suma, però ja avançant una etapa. No tots els dos conjunts estan a la vista, sinó que hi ha un a la vista i l'altre no. I, per suposat, la tercera etapa és quan ja no hi ha cap dels dos a la vista. L'avisen que el que té en una mà té 3 bales i el que té en l'altra té 14 i la pregunta és quantes bales té en total. I aquí comença a jugar el fet d'haver fet exercicis abans, haver fet exercicis amb els conjunts a la vista, perquè aquí nosaltres sabem que hi ha diferents estratègies. Per exemple, mirem aquests dos nens, l'Eda diu que jo comença pel primer i diu 3 i després ell representa d'alguna manera 14 bales, oi? I va dient 4, 5, 6, 7, bueno, així comptant fins que arriba el 17. I aquí comença una estratègia que és de la Ingrid, que diu, doncs jo no, com jo sé que quan junti els dos conjunts no importa quin posi primer, poso primer el més gran perquè així el que faig és un comptatge més eficient. Això de començar pel més gran, la majoria de gent de primer, és una de les estratègies que expliqueu als nanos. El que passa és que normalment en els llibres no acostuma a sortir mai com surt aquí. És a dir, hi ha costum a posar sempre primer el més gran i després el més petit. I els nanos comencen pel que troben primer. Si no els hi posem al revés, no podran prendre la decisió de posar l'altre davant. Llavors, fixeu-vos, si utilitzeu llibre de text o utilitzeu quaderns, anar canviant per posar-los trampes. Perquè és que si no, no agafarà mai la decisió aquesta de començar pel més gran. I és una estratègia. Doncs, això és el que entenem nosaltres per sumar comptant. Anem ara a parlar de restar comptant. Aquest vídeo que veurem ara i el següent també són part d'un projecte australià que es diu Count Me Too, i nosaltres el vam conèixer fa uns quants anys a Xile, precisament, i
i volíem ensenyar-vos aquest per entendre què vol dir restar comptant cap enrere i després el proper, que és restar comptant cap endavant. Sí? Perdona. Sí, una cosa. La conferència és filmada i crec que després fins i tot surt penjada les transparències. Us ho dic perquè no cal que apunteu. I si no, quan parlem que tenim un blog i tal, també us podem donar alguna adreça perquè ho pugueu tenir. De fet, per això les transparències porten molt poca lletra. O sigui que... Aquesta et surt així. Sí, que volia anar directe aquí. Aquí. Perquè ja l'hem... 13. No s'ha sentit la pregunta. What comes before? Es que pensava que era un dels que tenien subtítols, però no, no importa perquè té molt poc text. La mestra li pregunta quin nombre ve davant del 13. Sí? Si me'n recordo bé. Quin nombre ve davant del 13? Before 13. Abans del 13. Ja so, eh? Segur que mestres experimentats com vosaltres ja sabeu què ha passat aquí, què ha fet la nena. Ha comptat. Ha comptat, ha pensat, quan ha dit 13, que el nombre anterior que havia dit era 12, però va haver de fer tota la seqüència per arribar a entendre que l'anterior al 13 era el 12. Imagineu, si nosaltres diem que restar 13 menys 4 és restar, és anar cap enrere 12, 11, 10, 9, si aquesta nena no té el comptatge, diguem, acústic cap enrere, no? molt per la mà, cada resta que hagi de fer, imagineu el que ha de treballar aquesta nena. Gray sempre, Gray, que és un didacta anglès que ha treballat molt en aquesta situació, diu que el que passa és que els nens que fracassen en matemàtiques és que estan fent una matemàtica més difícil, no? Aquesta nena, si li posem a fer 13 menys 4, pobreta, és que imagineu tota la memòria que ha de tenir per recordar en quin número estava, quin número és l'anterior, que ha de fer 4, quan... és que és impossible, no? I per tant, moltes vegades, escoltant els nens, que clar, aquesta... sembla moltíssim, però està 30 segons esperant la resposta només, eh? Però clar, en la situació de classe això de vegades és molt complicat i per tant, de vegades un vídeo que ens ensenya, diguem, tot, aquesta situació com molt teatralitzada ens pot fer pensar en això que està passant aquí al darrere. Pots parlar? Ah. Sí. No? No volia dir. Ah, no. Que si aquest mateix exercici surt a molts llibres de text, hi ha molts exercicis que posem als nanos i s'asseuen, els fan, els donen i estan tots bé, i aleshores aquí el temps és importantíssim. És a dir, li poses que ho faci a casa, t'arriba amb unes ulleres de no haver dormit, però te'ls fa bé, i aleshores, és clar, controlar aquestes habilitats bàsiques, que són orals, que són mentals, no són escrites, a l'anterior i al següent, que l'escriguin en un paper no té sentit, perquè és que l'escriguin ràpid o que el diguin ràpid, si no, no podran restar, no en sabran o tardaran molt. L'objectiu no és la velocitat per si mateixa, sinó la velocitat com una alerta de què és el que està passant en aquest nen, no? Que és que les estratègies que està fent servir no són estratègies eficients. Si a més això el combineu amb un trastorn d'atenció, imagineu el que és això, no? Clar, estem parlant d'una nena que l'atenció la té ben posada. El problema que té aquesta nena és que no té una habilitat bàsica, com la que nosaltres reconeixem que una habilitat bàsica per poder fer el càlcul a cicle inicial és saber el comptatge acústic cap enrere, diguem, amb fluïdesa. Aquesta nena no el té i per tant no pot passar a la següent etapa. Molt bé. No, això, els trastorns d'atenció, res.
Sí, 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 que ara que diagnosticat el David, que té TDA, ja està. Molt bé. Restar comptat cap a... cap endavant. Sí? Aquí és que comptar cap endavant. All together. The nine counters and the four counters. Aquesta començava més després. Perdoneu, perdoneu, perdoneu. Aquesta. Aquí. This time, I'm taking seven counters. Do you want to watch? Sí, primer diu que agafa set fitxes. Do you want to watch? Two, four, six, seven. Seven counters. And as well, I'm taking some more counters. Agafa algunes més, no se les ensenya al nen. Now I've got seven counters there, and some more under here. All together, there are 11. Now, how many do you think I've got underneath here? Ha quedat clar? Le ensenya, té set, les amaga, té algunes i les amaga. I li diu que en total té 11. I per tant pregunta quantes n'hi ha aquí. Tots nosaltres identifiquem això com una resta. Però una resta que potser convida a fer comptatge cap endavant i no comptatge cap enrere. Seven under there. Seven, eight, nine, ten, 11, four. Let's have a look. Doncs aquest tipus de situacions són les que nosaltres diem que hi ha involucrat el càlcul, però en comptatge. Aquest exercici sortia en forma simbòlica, crec, a la primera prova de competències del departament, quan posaven allò de 7 més quadradet igual a 11. És clar, això a nivell simbòlic és complicadíssim. A nivell d'objectes, aquest nano ho resol i, per tant, hem d'anar fent el camí d'aquesta manera. Com ho fas en 25 a classe? Una mica més complicat, però bueno, treballeu per racons, de vegada en quan passeu per un glifeu, etc. Gent de pràctiques, no ho sé. I la idea aquesta d'amargar molt, no? De fer això de les bosses que tenien el número, no? Que tenien l'etiqueta però que no es veien, combinades amb una altra on es ven els objectes, no? Aquesta combinació. Aquí. Un altre moment de sumar i d'operar comptant és quan treballem amb materials estructurats. Hi ha un material estructurat per excel·lència que són les mans, estructura base 5, no? I per sumar, i la traducció d'aquest model a un model també manipulatiu pot ser el collaret de... Aquí és un collaret de 20 amb 5 boles d'un color, 5 d'un altre, 5 del mateix que el primer i 5 de l'altre, d'acord? I per tant la idea aquí és, surt del 3, per tant, el nen ubica el 3, sempre ubicant en l'espai que hi ha entre boles i no la tercera bola, no? Perquè si no hi ha molts problemes quan es compta des d'enrere i de davant no dona el mateix resultat, i per tant el que sempre hem de tenir clar és que comptem l'espai entre boles, i diu, si estem en el 3 i avancem 5, no? I per tant, on has arribat? I per tant, perdona. Sí. I aquí hi ha un reconeixement una altra vegada que el nano que et diu ràpidament el 8 és que està entenent el 8 com a 5 més 3, és a dir, surt del 5 i compta 6, 7 i 8 i després et trobes nanos que t'ho compten des de la primera bola, i diguem-ne, passar de comptar totes les boles a comptar a partir del 5 és començar a agafar una estratègia una mica més eficaç. No cal dir que això està, diguem-ne, en dues dimensions, però que els collarets aquests estan a sobre les taules i els nanos els toquen, etc, etc, no, o sigui, és un material, i després quan fan dictats sobre collarets i així, aleshores està representat. Clar, aquí també el nen pot ser que vagi, aquí està el 3, compto 5 cap endavant, 1, 2, 3, 4, 5, i el que fa és, m'he quedat a dues boles del 10, o dues boles del canvi de color, i per tant és el 8. I tot el càlcul que està fent aquí és el càlcul que a nosaltres ens interessa, la descomposició dels dígits, la descomposició del 10 i totes aquestes coses que anirem xerrant. Però aquí estem en el context del comptatge comptant, però ja sempre un material estructurat que ens permetrà després
d'oblidar-nos del comptatge per passar a fer servir l'estructura més que els dits. Sí? Molt bé. Comptar sobre el collaret, però restant, la idea és la mateixa, no? Ubicar el buit, anar 5 cap enrere, mirar en quin lloc ens hem quedat i, per tant, con el coneixement del collaret, dir quan dona la resta, diguem, fent servir l'estructura. Molt bé. Aquesta, diria, seria fins l'anterior, era la part, diguem, de les, el càlcul que s'ha de fer comptant. Ara intentarem parlar de com calcular sense comptar, que és realment la part més important del que volíem explicar. I, per tant, començarem amb aquest vídeo. Sí. Sí, parles tu, però no sé on està el vídeo. Ah, vale. Mentre el busquem. Aquest vídeo forma part d'una experiència, una llicència d'estudis que va fer la Carme Barba, continua la saga de Barbas i Calvos. Doncs la Carme Barba, a l'Escola Baló, que va agafar unes proves que feien els australians aquests que heu vist, i aleshores va dir, si aquesta és una prova per primer, jo l'adapto a educació infantil i a més fabrico materials i activitats perquè els nanos puguin arribar a fer això. I entre altres coses va filmar vídeos. I un dels vídeos que va filmar va ser els nanos aquests que ara veureu havien acabat P5, havia passat l'estiu i el mes de, bueno, a setembre o octubre va passar els vídeos aquests en una classe. Vull deixar molt clar que és una classe i no una tria entre molts nanos diferents i que aleshores han posat les diferents tipologies, sinó són les diferents tipologies que van sortir a dintre d'una classe. Passem al vídeo seguit i després reflexionarem sobre això. A l'exercici es posen quatre objectes sobre la taula, es tapen, es posen tres objectes a fora i se li pregunta als nanos quants objectes hi ha en total. D'acord? Ho dic perquè no està explicat. I a partir d'aquí, ara ja veureu com funciona. Les sabades, fem què faig ara? Porto les mans, però les amago. D'acord? Si n'hi poso tres més. Si les comptem totes, quantes n'hi ha? Quantes n'hi ha? 3, 4, 5, 6, 7. Quantes n'hi ha? 7. M'expliques com ho has comptat? Perquè m'he de comptar de quines i faig un, dos, i he comptat. Per exemple, si aquí n'hi ha 4, no, 10, per exemple. No, n'hi ha 4, fes una falta. Com ho has fet? Quatre. Si n'hi ha 4, faig 5, 6, 7. 7. 7. Aquests 4 més 4 són 8. I n'hi ha 7. Para. Ara continuem, és que si no... 7. Expliques un qüestió? Mira. Des que 3 més 3 fan 6 i 11 i un més fan 7. 7. I m'has dit com ho has fet? Perquè es memoritza molt. I què es memoritza? Doncs que si és un 4 i un 3 podria ser com un 5 i com un 2. No van fer massa cosa d'especial a P5, però és que, esclar, els nanos, ja ho sabeu, tiben molt. Després ja ens encarreguem a poc a mesura que van tirant amunt, que no tibin tant, i és clar, allò del, com és, del 4 i el 3, és clar, és com un 5 i com un 2. Allò, ja està. Aquí hi ha el vídeo, i ara a partir d'aquest vídeo... tirarem endavant. Els primers, està molt clar, no? Els primers calculen comptant i els últims calculen, diguem, fent una altra cosa que no és comptar. Els primers, a més, es ve molt clar. Hi ha un que necessita els dos conjunts a la vista
no? Que necessita, si diu 4 més 3, necessita fer 1, 2, 3, 4, encara no ha fet encapsulat el 4 aquest com un objecte i comptar a partir d'aquest 4, sinó que necessita passar això. Hi ha altres nens que, sí, aquest 4 ja l'han veu com amb un objecte i, per tant, aquest objecte 4 li afegeixen 3 més i després aquests altres que tant el 4 com el 3 no necessiten comptar en cap dels dos. Hi ha 3 etapes com molt clares, no? Per suposat que no podem passar del que necessita comptar els dos conjunts al que no necessita comptar cap, s'ha de passar pel mig, no? Pel que del el grup d'aquests nens que ja tenen un dels conjunts que poden treballar com un objecte i comptar només amb un dels dos. Aquí es parla de rapidesa. Molts de vosaltres coneixeu les sèries de rapidesa del 15et, que és allò de fer operacions ràpides en un minut i així. I que a mesura que ha anat passant el temps, doncs bueno, algú ha perdut perden el sentit, altres els hi va molt bé, etc, etc. Però és que ara, mirat des d'una altra manera, dius, aviam, si hi ha nanos que van lents, què fem? Doncs els n'hi posem més perquè vagin aprenent, però això té un sostre. Llavors dius, què passa, que hem de deixar de fer les sèries del 15et? Dius, no sé, vosaltres mateixos, això és igual, però sí que hi ha una segona lectura, i la segona lectura és, si un nano valent pot ser un indicador de que està fent servir una estratègia que no és eficaç, i aleshores aquí ens indica de quina manera podríem fer perquè els nanos aquests que tiren poc vagin més ràpids, i segurament és que utilitzen una estratègia que ja no és vàlida i hauríem d'anar a parlar aquesta estratègia que nosaltres en diem de fets coneguts, fets derivats, és a dir, l'última nena sabia que 5 i 2 feien 7, potser perquè havien treballat en peces de dòmino o pels daus o així, i el 4 i 3 no, però agafa el 4 i 3 com un objecte, com ha explicat la Cecília, i aleshores ho compara. No fa la suma, sinó que va a un fet conegut i dedueix una altra suma. Per tant, fan matemàtiques més fàcils que els altres, no fan ni la suma i memoritzen de manera diferent. Llavors, una mica aquesta és la idea. Per fer mecàniques, home, ara han sortit applets d'aquests moltíssims que poden substituir a les proves de rapidesa amb una diferència, bueno, amb les sèries de rapidesa amb una diferència, que quan s'equivoquen, ningú els diu que s'equivoquen. Si diuen 7 més 8, 23, i repeteixen 23 vegades allò, ho acabaran fixant. Mentre que amb un applet, quan t'equivoques, no tira endavant. Llavors, incorporar applets a les mecàniques aquestes, mentre no es posin histèrics o nerviosos, sinó amb tota la tranquil·litat del món, com aquest dels globus. Van pujant uns globus a poc a poc i has de fer petar el globo que sigui la suma. Fixeu-vos que no posen el signe igual, sinó que ho posen també com un objecte, perquè l'igual per molts nanos vol dir fes aquesta operació, més que igual. I això a vegades produeix confusions. Continuem? Sí, només volia dir una cosa. Les activitats aquestes de rapidesa tenen sentit a més i després de que hem acabat, encara que sigui una sèrie com aquestes que parlava el David, discutim amb els nens quines estratègies han fet servir. Perquè un nen que mai ha sentit que el seu company per fer 4 més 3 fa 3 més 3 i afegeix 1, potser no se n'adona per el mateix de que això pot fer-lo servir, però si veu que el seu company ho fa, començarà a entendre que potser pot fer servir algunes coses que les té com aïllades i no les sap connectar. I per tant, per nosaltres és molt important no fer llargues llistes, sinó potser fer una llista només de 4 i de discutir com han fet aquestes 4. Però els nens s'han de sentir parlar, no només nosaltres que els hem sentit de parlar ells per avaluar-los, sinó que s'han de sentir parlar entre ells perquè, diguem, puguin aprendre un dels altres. Sí? El bloc. Sí, tota l'estona aquí baix surt una cosa que posa punt mat. Punt mat és un, no sé com definir-ho, jo diria que és una, diré lo de la botiga, ho sento, que és una botiga de didàctica de les matemàtiques sense afany de lucre, bàsicament. I aleshores vam començar amb una cosa que es deia Espai Jordi Esteve, com ha dit el Ton, dedicant-se com a grup
treballar bàsicament amb materials i vam fer materials manipulatius de matemàtiques i vam fer una pàgina web. Però després ens vam trobar que, clar, vam començar a fer tallers, la gent et coneix, i en cert moment, que podíeu venir a fer una xerrada de càlcul? Dius, home, sí, però nosaltres com a Espai Jordi Esteve era això dels materials. Llavors vam decidir que per atendre això fèiem un grup, bueno, un grup de gent que som tres, però tenim 10 a 12 mestres per ahí que ens corregeixen molt i ens apoyen i ens diuen per on hem d'anar, i hem acabat editant un blog. I aleshores pengem dos posts per setmana i surten coses de secundària i de primària, i per exemple, abans de venir cap aquí, el blog d'aquesta setmana serà aquest vídeo més aquesta explicació que hem fet aquí, ja us ho podeu trobar penjat. O sigui, és perquè quan veieu PuntMat sapigueu que som nosaltres. Ara sí? Si poseu PuntMat en el Google surt gairebé sí. De seguida. De fet, no? És PuntMat, blogspot.com, però posant PuntMat, no un punt, PUNT, mat, arroba... Ai, perdó. Primer blogspot. Pregunta al Google si no t'has equivocat i volies dir PuntCat, ah, però sí. No. D'aquí poc anirà al revés, quan posis PuntCat... Sí, segur. Una cosa, això que hi ha tanta gent amb aquestes mogudes que hi ha d'ara de moltes vagues per l'ensenyament per tal com va, no serà que esteu fent una vaga a la japonesa i heu vingut tots? Bueno. Molt bé. Aviam. De tota manera, tot això, nosaltres necessitem certa organització. És a dir, els nens i les nenes que tiben en matemàtiques ja ho fan solets. Però el fet de dir, bueno, a l'hora de memoritzar, jo quan era petit, darrere les llibretes sortien les taules de sumar i després les taules de multiplicar. Ara les taules de sumar ja no surten. Per què? Perquè resulta que es fan a partir d'activitats, coses d'aquest tipus. Les de multiplicar continuen sortint. Hi haurem de fer alguna cosa amb això. Però amb les taules de sumar, dius, quines d'aquestes sumes sembla que haurien de saber tots els nanos de memòria perquè a partir d'aquestes puguin fer el de fets coneguts i fets derivats. Llavors, amb una lectura que vam fer de Torbains, com es diu de nom? No recordes? És una noia. És una noia. Belga. Hi ha un plantejament que us volíem explicar. Un primer comentari és que la taula aquesta és teòrica, què vol dir? És una taula pel mestre, no és per als nens. No és que li posem la taula als nens i ens demanem d'aprendre això de memòria, sinó que és una taula per tenir nosaltres control de quines sumes estem treballant amb els nens. No? Sí, sí. I de fet, és el que tothom fa. O sigui, les coses que es fan aquí, la majoria de vosaltres ho feu, però potser no amb aquesta mentalitat de prioritzar una sobre les altres. El primer grup de sumes és sumar un o sumar dos, i aquesta tenim una anècdota familiar, que és la neboda, que no sabia sumar 8 més 1. Allò que li preguntes, quin és el següent de 8? I diu el 9. Diu, doncs és el mateix, noia. I a partir d'aquí ja sabia sumar 1. És a dir, saben el següent, però la primera estratègia és identificar el següent amb suma 1 i el següent del següent amb suma 2, amb la qual cosa aquesta, que sembla així una mica tonta, ja la tenim feta. Hem agafat un fet conegut per saber això de memòria. La segona són les sumes, el que en diem, si ens ho mirem al revés, descomposició de dígits. És a dir, tot el treball aquest de que si el 9 és 4 més 5, doncs aquestes que porten el número gran al davant són el que en diem sumes fàcils, i aquestes són les que hauríem de treballar molt a fons. És a dir, nosaltres volem que tots els nanos sàpiguen això de memòria quan sigui, i com que els mestres de primer, a més de saber el que han de fer, saben perfectament on està cada nen i què li poden demanar i com tibar-lo, en aquest sentit de dir, bueno, això s'ho han d'aprendre de memòria, vol dir que no hagin d'anar així. O sigui, un, dos, tres, quatre, cinc, al començament està molt bé, però amb jocs, amb coses tapades, amb el que vulgueu, que arribin a dominar aquestes. Aquesta seria la primera. Com a exercicis de descomposició dels dígits, aquí tenim tres fotografies. La primera, bueno, aquella seria dels sis, o són holandeses? No, són sis. Sí, serien allò, l'ouera de mitja dotzena, que treus dos ous, tornes a tancar i preguntes quan hi ha dins. Bueno, la majoria d'exercicis ja dic que els feu.
La segona és jugar als xinos. El saber jugar als xinos, no? Allò que agafes un número de monedes determinat. I la tercera, vam fer uns quaderns d'estratègies nosaltres i es van equivocar les fotos, és a dir, aquesta mà no ha d'estar així, sinó que ha d'estar així. És a dir, és preguntar quants dits hi ha amagats. O sigui que si jo n'ensenyo 4 és que n'hi ha un d'amagat. Fixeu-vos-hi doncs que les sumes bàsiques són el contrari de les descomposicions de dígits, cosa que vosaltres treballeu molt, molt, molt a primer. Aquí, a les descomposicions del dígit voldria... Se sent un telèfon, eh? L'haurem de treure de classe. A les descomposicions de dígits volia començar pel dòmino. Fixeu-vos-hi que quan... el Lluís Segarra treballa molt amb això d'ítems de numeració, i llavors, esclar, si veuen un 4 i un 2 i l'amagues, dius quin número has vist, et diran el 6. I quins números més has vist? Han vist el 6, han vist el 4 i han vist el 2. O sigui, visualment els nens saben fer descomposicions. Llavors, des d'aquest punt de vista, el fet de veure els tres números que surten a fitxes de dòminus o ítems també és un bon material per això. Però aquí hi ha una segona cosa. Allà hi ha uns triangles, aquests porten una suma baix. A nosaltres ens agrada més els tres triangles sense els signes entremig. Sí, perquè aquest és el comercial. Aquest és el comercial. Nosaltres treballem amb uns fet a mà, no? Que són uns triangles i té, per exemple, el d'aquest tindria el 4, el 2 i el 6 a dalt, sense símbols de cap mena, no? I quina és la idea? La idea és que ara ens n'anem a la casa del 5. Això de la casa del 5, jo me l'estimo molt aquest, perquè quan vaig fer aquest llibre fa tants anys que es deia el Dau, una de les coses que sortia era la casa del 10, i tot eren experiències que s'estaven fent a les escoles amb què estaven en contacte. Els nens van amb un numeret penjat i dius a la casa del 8 només hi poden entrar les parelles que sumin 8, i el del 8 havia de buscar el del 2, el del 6 havia de buscar el del 4, i per tant aquí tenies el 2, aquí tenies el 3, a dalt tenies el 5, fixeu-vos-hi que coincideix amb el triangle. Quin és el pas endavant? El pas endavant és que si saps que 3 més 2 són 5, també saps que 2 més 3 són 5, però també saps que 5 menys 2 són 3 i 5 menys 3 són 2. No ho saps amb simbologia, però tal com està el de dalt, si veus un 4, no, es veu un 4 i un 1 o ho veig malament? 4, 1 i 3, que no el veus perquè està tapat. Bueno, si veus un 4 i veus un 1, els nanos et diuen que allà sota hi ha un 3. Per tant, estan restant com inversa de la suma. Llavors, aprenent-ne un, et saps tots quatre i t'estalvies totes les qüestions aquestes. La idea bàsica aquí és encapsular tot aquest coneixement en una sola imatge. Si jo veig el 6, el 4 i el 2, és que veig moltes coses. Veig dues sumes i dues restes diferents, que les tinc totes associades a una mateixa imatge, que és la casa del 6. I per això no treballem des del punt de vista dels símbols, sinó des del punt de vista del 4, el 1 i el 3 com a grup, i dius, bueno, quines són les relacions entre això? I totes aquestes relacions estan relacionades amb aquesta de les primera etapa, estan relacionades amb aquest triangle que tenim aquí, no? Tots aquests triangles que tenen el 9, el 5 i el 4, el 8, el 4 i el 4, i tots aquests són els que David parlava, que són una segona etapa dintre del càlcul sense comptar. Ara. D'acord. Si aquestes, el posar el gran al davant, o sigui, el gran va al davant, quan jo he de fer un més, bueno, quan jo he de fer 2 més 5, ja no cal que memoritzi 2 més 5, que per ells són dues coses completament diferents, sinó que dius, quan vosaltres dieu el gran al davant, nosaltres estem dient, si han memoritzat el primer, si sé 5 més 2, sé 2 més 5, per tant, aquesta banda ja no ens costa. No vol dir que no hagin de posar problemes, que primer sortim 2 i després doni un 5, perquè els nanos donguin la volta. No els hi direm que és la propietat commutativa, potser no cal, però realment veurem si l'apliquen o no, que és el que importa. I una cosa en relació amb això és que això, per això és que és tan important treballar amb molts contextos diferents, perquè si nosaltres només treballem sobre el collaret, encara que a nosaltres ens agrada molt, una cosa molt diferent és sortir del 2 i avançar 5 que sortir del 5 i avançar 2. El nen no té per què creure que això arribarà al mateix lloc.
però si parlem de bosses que tenen bales dintre, una de 5 i una de 2, ahí veu claríssim que per comptar-les totes no importa per quina de les dues comence, no? Si les llença, les posa aquí al mig i compta les boletes que hi ha entre totes dues. Per tant, per això és que creiem que és important donar l'oportunitat als alumnes de tenir experiències en diferents contextos diferents, perquè moltes vegades ens relacionem més amb un que amb un altre. Això queda claríssim en la xerrada que farem la propera, en la multiplicació. Els models de multiplicació, és molt important parlar de molts models diferents de multiplicació, la multiplicació com a suma repetida, la multiplicació a partir d'un rectangle i la multiplicació a partir d'unes combinacions i altres, perquè treuen coneixements diferents després d'haver treballat en diferents contextos. Sí? Les descomposicions del 10 és a les altres que treballeu. Les posem diferents perquè creiem que són molt importants, no? No té sentit que un nen perfecte 7 més 3 continuï comptant, perquè aquests números que sumen 10 amb el collaret ha de quedar claríssim, no? Així. No? Així, clar. Així, amb la mà i... Les mans, quan s'hi tinc amagats, són les descomposicions del 10. O en un collaret. Els hi fas fer aquí dalt, com si fossin orelles de conill, perquè si no s'ho miren. Hi ha nanos que necessiten baixar per comptar encara, no? Dius, vale, amagues aquests dos, bueno, amagues aquests dos no, fas així, en veus 8, quants n'has amagat? O sigui, no és immediat, eh? I amb el collaret li posem la cortina. La cortina. Si és un collaret de 10, si tu ves 7, quantes no veus? No? I això, aquestes són les descomposicions del 10. El segon els hi costa molt, eh? Sí, molt més que els altres. Bé, les descomposicions del 10 s'han treballat molt i s'han treballat sobretot a partir de reglets. La gent que utilitza els reglets, allò que poses el del 10 i llavors poses el de l'1 i el del 9, etc. Jo els reglets no m'hi acabo de trobar gust. Saps allò que hi ha coses que no t'agraden? Però per una cosa molt determinada, per fer aquest tipus de treball, per fer altres coses potser sí, que és que, per exemple, amb els cubets encaixables es veu els números que formen un cubet. Mentre que amb els colors aprenen de memòria que el 5 és blau, però diguem-ne que ja va a un nivell molt diferent que aquí. Aquí veus que allà n'hi ha un i aleshores a l'altra banda n'hi ha d'haver 9. I per comprovar-ho, ho pots comptar, perquè són els cubets. Llavors, aquí hi ha la descomposició, diguem-ne, del 10 i que les fan totes, i fixeu-s'hi que dalt surten els triangles, això és un treball de nanos de primer, que les descomposicions les posaven en forma de triangles i d'aquesta manera construïem els triangles del 10. El 1 i el 9, bueno, el 9 i el 1, el 8 i el 2, etc. L'última, o sigui, els fets coneguts que estem establint és fins ara, primer, les sumes fàcils, que s'associen a les descomposicions de dígits, les sumes que donen 10, descomposicions del 10, i els dobles. I llavors, esclar, si els nanos aprenen els dobles, ens rematem el vídeo. Si saben quan és 3, 4 més 4, sabran quan és 4 més 3, sabran quan és 4 més 5. El de 4 més 3 del vídeo, un nen el fa a partir del 4 més 4 i un altre nen ho fa a partir del 3 més 3. Amb tots dos fan servir aquest com a recolzament, però fan un quasi doble, no? Que quasi doble és el que els diem això de que un i l'altre el següent, per exemple. Què és això d'aquí? És a dir, en vermell ara estan marcats els dobles que havien après de memòria, per tant, totes les altres, 7 més 6, no pensi 7 més 6, pensa 7 més 7 i quin número et sortirà. I aquest és el treball. A fer a primer i a segon, amb segons quins nanos, però que haurien de sortir dominant els números de l'1 al 20 perfectament. Per què? Perquè després, quan vinguin les sumes, després quan vinguin les restes, les famoses restes portant-ne i tot això, fixeu-vos-hi que les operacions són aquestes i portant són les que hi ha una mica... No, portant ja te'n vas una mica més amunt quan dius... Ah, no, és la inversa. Quan dius 14 menys 7, doncs esclar, 7 i 7, 14, i aquí et ve tota la base per després poder anar tranquil a fer les operacions que s'hagin de fer, siguin l'ullars que siguin els nombres, perquè vas fila a fila, si fa servir columna a columna, si fa servir l'algoritme estàndard. Passem? Aquesta és teva, oi? Ara,
No. El que ens falta, no, però falta una cosa. Ah, sí. El que ens falta és la part de baix. No, ve després d'aquest. Ve després. Vale, el 8 més 7. Vols que t'ensenyi la part de baix? No, no cal, no. El... No, ja. Molt lleig quedat, però com... Bueno, impertubable. Una cosa, no ho engeguis encara. Fins ara hem dit que el 8 més 7 diu 7 més 7 i després 1. Però, com a gener... però aquestes sumes, diguem-ne, són unes quantes. Quan sumes nombres de dues xifres de manera que et fiqui un resultat més gran de 10, què és el que fas mentalment? El que hauria, el que s'hauria de fer. Aquesta es pot fer com a quasi dobles, com a quasi això ja ho sabem, però aquesta és una altra estratègia per treballar aquest. Sí? Aquesta és la idea bàsica, no? La idea bàsica és que si tinc un 8, com jo sé les descomposicions del 10, sé que necessito un 2. I tinc un 7 i del 7 necessito treure-li un 2 i per tant tinc un 5. Per tant, el que he aconseguit és, si jo domino les descomposicions del 10 i les descomposicions dels dígits, jo sé que és com fem habitualment nosaltres aquestes sumes. Per fer 8 més 7, nosaltres fem 8 més 2 més 5. Però penseu que aquí, per decidir les descomposicions que fem, fem servir dues coses. Per una banda, fem servir la descomposició del 10, perquè el 8 crida el 2, i després de que hem cridat al 2, hem de saber que si del 7 ens deixa un 2, es queda amb un 5. I per tant, aquesta suma dona 15. És a dir, aquí surt el triangle del 10 i el triangle del 7. I aquesta és la mateixa idea, no? Si és 8 més 6, és per posar una que no sigui quasi dobles. El 8 crida el 2 i per tant el 6 es queda només amb 4 i per tant el que tenim aquí és un 14. I treballar jo amb els alumnes és que el que els dona diguem, confiança a ells per deixar els dits i fer, no fer 8 més 6, fer 9, 10, 11, 12, 13, 14. Perquè tenen una altra cosa en la que recolzar-se per arribar al resultat. No, que l'objectiu que estem presentant aquí és que calculin sense comptar. O sigui, hem anat tirant amunt, però si amb el 8 més 6 diuen 8 i 2, 10, o 8, 9, 10, 11, 12, 13, fan una part sense comptar, l'altra comptant, i després això els limita molt a l'hora de fer matemàtiques. Però aquesta de 8 més 6 és quan apareix qualsevol suma, de, encara que sigui de nombres molt més grans, encara que estiguin treballant amb decimals, i continuen, per fer el 8 més 6, continuen fent servir els dits. No? Però, i tu li dius, però no, però de 8 quan es falten per el 10? 2. I no tenen idea de com fer servir aquest 2 per resoldre aquesta suma. No? I una mica és això. Volia dir que no es tracta de prohibir els dits, sinó d'alguna manera de crear l'expectativa i l'ajuda necessària perquè es vegin en cor de deixar-los. Després hi haurà el moment aquell de la inseguretat i els tornaran a treure, però no sé allò, a partir de demà amb els dits no, perquè llavors ens ho fan sota la taula, piquen així, compten coses que hi ha sobre la taula, els trucos els tenen tots. És l'actitud de dir, els ajudem fins on sigui i sempre en tindrem uns quants que aniran amb els dits, i com diu una mestra amiga meva, la Núria López, diu, i quan fas tot això i no surt, dic, què fas, Núria? Diu, agafo i l'abraço. Diu, perquè clar, almenys que se senti estimat, llavors que faci servir els dits, però clar, han de ser pocs. I a més el que ha de passar és que aquestes estratègies s'han d'haver discutit en la classe, perquè si no, nosaltres com les hem après nosaltres? Les hem après sols, no? Les nostres estratègies, però nosaltres no som un model, perquè nosaltres som els que estem ensenyant i per tant som els que hem tingut èxit en aquest aprenentatge. Però, per tant, no podem deixar els nens que aquestes estratègies les aprenguin sols. La idea és que aquell que l'ha descobert, diguem, se l'expliqui un altre, la comente com ho fa ell, no? I nosaltres el que fem és generar aquestes activitats per afavorir aquest descobriment de les estratègies. Quan estratègies que els permetin tenir una alternativa pel comptatge. Quan es parla de resolució de problemes, moltes vegades es pensen allò en problemes determinats i fixeu-se que hi ha un punt que és parlar d'ambient de resolució de problemes. És a dir, hem de solucionar 8 més 7. Com ens ho podem fer? I aleshores, bueno,
van sortint les diferents estratègies, no és dit, tu no els hi dius, li tens que sumar dos i tal, i a partir d'aquí, amb aquest ambient de resolució de problemes, és com vas arribant a dominar el càlcul. L'ambient aquest és importantíssim. I el que és important és que quan posem aquesta suma hi hagi alguns nens que ho facin fent 7 més 7 més 1, uns altres que ho facin 8 més 8 menys 1 i uns altres que facin 8 més 2 més 5. Això és el que dona riquesa, diguem, no que tots, no algoritmitzar aquesta estratègia també, no fer-la dogmàtica, tots el fem així, sinó que sorgeix, diguem, de la discussió de que de vegades em convé una, de vegades una altra, no? I tinc molt més d'una estratègia per resoldre. Aleshores, la pregunta d'avaluació, per dir-ho així, no és tant quan fan 8 més 7, sinó de quantes maneres eficients, perquè si et fan un més un, més un, més un, no s'hi val, de quantes maneres eficients, no els diràs així, saps solucionar 8 més 7. Llavors diuen 7 més 7, o bé 8 més 2 més no sé què, o 8 més... per arribar al 20, no, 8 més 12 no hi és massa. O sigui, solament amb dues ja n'hi ha prou, però... O 5 més 5 més 3 més 2, aquesta la fan també, quan tenen molt arraigat el 5, molt arrelat el 5, el que fan el 8 el ven com amb un 5 i un 3, i el 7 amb un 5 i un 2, per tant, 5 i 5, 10, i 3 i 2, 5. No? Aquestes són els tipus d'estratègies que volem discutir. Ens hem detingut força en aquesta part perquè jo realment crec que de la xerrada d'avui aquesta és la transparència fonamental, diguem, no? De quan estem parlant de què vol dir sumar sense comptar, estem parlant d'això, no? I aquí tornaríem al mateix. Ens hem après aquesta part de baix i després quan et ve un 6 més 9, bueno, els 6 més 9 poden fer 6 més 10 menys 1, però quan et ve un 5 més 8, pots girar-ho a 8 més 5 i ja, torna, i ja te la saps. O no. O no. O 5 més 5 més 3, no? No cal descomposar el més petit. Quan ja tenen aquesta estratègia, diguem, interioritzada, no necessiten potser canviar-lo, perquè ven un 5 més 8 i aquest 8... El que passa és que aquí hi ha dues coses. Fins i tot que estem parlant d'una estratègia oficial, que és el pas pel 10, i que després els nanos el que fan és, en lloc d'utilitzar l'estratègia oficial, amb segons quins, que els números els criden, però que no pot ser generalitzable, utilitzen estratègies alternatives. Jo he dit que el 6 més 8 fes... 8, 6 més 9, no. Havia dit que el 6 més 9 el podia fer 5 més 10... No, no, la segona. Ah. El 5 més 8. 8. Que el 5 més 8 el fes 8 més 5, però que hi ha nano que pot dir, ah, doncs com que el faig 5 més 5 més 3, doncs bueno, ho fa al revés, és una estratègia alternativa, i a més això s'ha de potenciar. És a dir, si l'oficial, encara que sigui molt creativa, és aquesta, però tu en tens una altra tan o més ràpida, endavant, nano. El fumot és quan no és tan o més ràpida i aleshores el felicitem. Això s'ha de mirar que no passi. Molt bé, anirem més ràpidet que, per parlar d'altres estratègies que hi ha, diguem, aquestes les hem organitzat una mica sobre la taula de Torbens per parlar d'aquestes estratègies que creiem que nosaltres que són bàsiques discutir, però apareixeran, si fem un treball d'escoltar els nens com ho han fet, sortiran unes altres. Per exemple, aquest tipus d'exercici, es veu això? Sí. Sí, aquí donen un resultat i he d'omplir els altres, per suposat que el 5 més 4, el 4 més 5, el 3 més 4 i el 4 més 3 surten totes d'aquesta, no? Però potser se la saben, però també podem passar directament del 4 més 4 al 5 més 3, perquè el que fem és l'estratègia una mica semblant a la nena aquesta, la última, no? Que jo puc treure un d'una banda i posar-se-la a l'altra. Si sé la suma de 4 més 4 al 5 més 3, li trec un al 5 i se'l poso al 3 i em queda això. I aquestes són altres estratègies que no estan tan institucionalitzades com la del passo al 10, del pas pel 10 que parlava el David, però sí que són interessants que quan sorgeixen a la classe es destaquin, no? I es premin i es parli d'elles. No, que volia dir que fins a la transparència anterior, des del començament de la taula de Torbens, és un plantejament que era com organitzar com a mestre l'aprenentatge de totes aquestes sumes. Un cop s'ha acabat això, o paral·lelament amb això, això són exercicis on a l'hora de fer-los els nanos
posen de manifest les estratègies, no hi ha per un camí marcat, sinó de dir, bueno, si has d'omplir això, com passaries d'aquest a aquest, com passaries d'aquell a aquell, discutiu i sobretot expliqueu com ho heu fet i per què. Per tant, en poses un, discuteixes, et tardes a lo millor un quart d'hora en 20 minuts a fer una cosa d'aquestes, però realment estàs treballant deduccions. I això, amb un currículum de competències, les deduccions és un pensament matemàtic important. Anem una mica més rapidet ara, d'acord? Bueno. A veure. No vol dir que parlem més ràpid, sinó sí. que no aclarim tant. Exacte, no aprofundirem tant. El poder del 10 és molt important. Nosaltres treballem en un sistema decimal i, per tant, el 10 és molt important. I quan nosaltres llancem a sobre de la taula un munt de cubets encaixables, una de les estratègies que sorgeix com eficient és agrupar-lo de 10, fer aquestes torres de 10 i després hi ha unes que sobren. I per tant, per què ens va molt bé això? Perquè és molt fàcil comptar. Si tinc dues torres completes i després tres, vol dir que tinc 23. Això per nosaltres és una habilitat bàsica. Entendre que dues torres d'aquestes més tres unitats són 23. Això és el mateix traduït a la suma que sense comptar, si jo dic 20 més 3, el nen representa dues torres i tres i per tant és 23. Per què ens serveix això? Perquè després continuarem amb un fet derivat de que saber-se la suma, per exemple, saber-se 3 més 5, deduint 30 més 50. I no perquè afegim un 0, sinó perquè nosaltres diem 30 més 50 vol dir 3 bitllets de 10 més 5 bitllets de 10, tinc 8 bitllets de 10 i per tant tinc 80 euros. Això podria estendre's a la part de centena, no? Si tinc 300 més 200, jo com sé 3 més 5, per tant sé que tinc en total 5 bitllets de 100 i per tant tinc 500 euros. Que no és dogmatitzar que si ve una unitat seguida de 0, se sumen els números i s'afegeix la mateixa quantitat de 0. No és el mateix el que estic dient. Dic que com jo sé sumar els dígits, tinc un model que és el diner que em permet sumar les decenes, per exemple, o restar-les, no? Per exemple, aquestes sí són oueres holandeses, els holandesos tenen una sort molt gran i és que els sous venen de 10 en 10 i no de 6 en 6. Per tant, tenen molts exercicis que són com aquest. Per exemple, què vol dir 50 menys 20? Vol dir que tinc 5 oueres i trec 2. Quantes oueres em queden? 3. I per tant, quants sous? 30. No? I és aquesta idea. No, que expliques el robot. No, el robot explica tu, el teu amic. No, fes-ho. No, la idea del robot és que si nosaltres els hi expliquem per sumar 30 més 20 sumes 3 més 2 i es posa el 0 darrere, diguem-ne, la cosa queda aquí. Però si els nanos ho fan en bitllets, sí que al final hauria de ser, escolta, i si cada vegada has de pensar en bitllets, explica-li al robot com ho faries per sumar 30 més 50, i potser els nanos t'escriuen suma els números que s'hi valen, per entendre'ns, i posa un 0 al darrere. O sigui que l'ordre o l'algoritme sigui redactat pels nanos i que aleshores allò que estem acostumats a explicar nosaltres al començament, per multiplicar per 20, es multiplica per 2 i es posa un 0 al darrere, que no sigui fruit d'una intervenció inicial de la mestra, sinó que sigui fruit d'una conclusió dels nanos de dir, doncs per anar ràpid ho farem d'aquesta manera i torna a ser treballar sobre la deducció. Per això tenim el model dels diners o el de les ueres. Després que hem treballat amb això, comencem a fer sumes més grans. Però podem treballar sobre un altre model estructurat com el collaret, però diguem més avançat, que és la línia numèrica buida, que és una línia que representa el collaret però ja no té les boles, simplement que nosaltres representarem els números amb ratlletes, i una particularitat que té la línia numèrica buida, sobretot la que fan servir els holandesos, és que no necessito guardar proporcionalitat, no m'importa, diguem, mesurar, diguem, exactament que totes les decenes tinguin la mateixa quantitat, sinó el que faig és un model per pensar a sobre, un model per pensar a sobre i també per explicar què he fet. És un model per pensar i un model per comunicar. Si jo tinc 48 més 29, per tant, puc, comencem per la de baix, no? L'estratègia que fa servir el nen que fa baix, 48 més 29 vol dir
Parteixo del 48 i he d'avançar 29. Com puc avançar 29? Puc avançar 10, 10 i al començament haurà algun nen que fa els 9, així un fins quin nombre arriba. Però si han treballat el pas pel 10, això és la mateixa idea. Si acabo en un número que estic en el 8, per arribar a la desena següent he de sumar 2 i per tant del 9 em queden 7. I per tant arribo aquí. Uns altres, observeu que aquí els alumnes necessiten saber molt bé el conteig acústic d'escena, començant per qualsevol nombre. Potser alguns altres alumnes se senten més còmodes si ho fan d'escenes però acabades en 0, no acabades en 8. Doncs aquests nens què han de fer? Han d'arribar primer de tot a una desena sencera i després fer tots els salts de 10. I després fan el set aquest final. Sí. Això semblen exercicis, però ara imagineu-se un problema i ara quan els nens solucionen un problema, sota el problema surt l'algoritme. Què passaria si sota el problema sortís la línia numèrica? Perquè, és clar, no farem exercicis al marge, sinó que és un sistema de sumar alternatiu i, sobretot en aquest cicle, molt més proper a treballar unitats, a treballar desenes, a treballar centenes i a utilitzar el coneixement del sistema de numeració decimal, que és l'important per operar. El tema és que recordeu que nosaltres plantejàvem que un dels objectius del cicle inicial és resoldre qualsevol problema amb nombres de 0 a 100 i els problemes que proposem amb la línia numèrica i aquest tipus d'estratègies poden resoldre igual. Nosaltres no parlem de que canviï el tipus de problema que es resolen, sinó, diguem, parlar de sobre quin model. Aquí està el mateix que hem explicat, però en diferents etapes, per exemple. Hi ha el Ricard que necessita per sumar 42 més 35, 3 salts de 10 i 5 salts de 1. Després la Laura que pot fer un salt de 30 directe i després 3 salts de 5. O l'Ismael que ho fa un salt de 30 i un salt de 5. Això és compressió de salts. Tots estan fent l'estratègia de salts, però alguns són capaços de comprimir i fer salts més llargs a canvi de fer menys salts. El mateix per sumar que per restar, no? Anant cap enrere. El problema és que aquí s'ajunten, que també hi ha estratègies diferents, com hem vist que era comptar cap endavant o comptar cap enrere, que hem vist en la resta comptant. Aquí, si a mi he de fer la resta 19 menys 17, depenent del context, puc fer 19 i caminar 17 cap enrere o puc fer també quina distància hi ha entre el 17 i el 19. I, per tant, les dues van sobre la línia numèrica, però avançant per aquí. Com ha dit el David fa un moment, hi ha algunes estratègies que són alternatives en el sentit que són, no és que les puguin fer servir sempre, però si sumo 29, 29 crida a que hi ha una estratègia molt més fàcil per sumar, que és la que fem servir nosaltres per sumar mentalment, que sumar 30 i restar 1. Què és el que passa? Nosaltres moltes vegades, alumnes més grans, els demanem que aquestes sumes les sàpiguen fer mentalment. Si nosaltres a classe només hem discutit els algoritmes, l'alumne per fer 48 més 29 s'imagina fer mentalment què vol dir per ell. Posar el 48 i el 29 sense escriure. Fer 8 més 9 posa 7, en porto una. Ja s'havia oblidat que havia un 4 i un 2 al davant, no? Però és 4 més 2 més 1 que portava 7. I què havia al darrere? M'explico? Aquestes estratègies de l'algoritme no són les estratègies adequades per fer càlcul mental. Quan nosaltres diem fer càlcul mental és perquè nosaltres demanem de l'alumne altres estratègies que no són l'algoritme. I totes aquestes estratègies de les que estem parlant són adients per treballar el càlcul mental. Sí? Hem parlat d'estratègies personals, que són les que l'alumne sorgeix naturalment i és el mestre el que ha d'alentar unes i, no dic que estan malament, però potser no afavorir
que continuen perseverant en unes altres, estratègies que els donen el resultat però que no són eficients o no tenen potencial de cara al futur. Aquestes són les que diem nosaltres personals. Però hi ha algunes d'aquestes estratègies personals que, com són eficients, nosaltres les institucionalitzem i les portem com l'estratègia del Pau o l'estratègia de la Maria, no? Per sumar, perquè nosaltres considerem que aquesta és una estratègia eficient que estaria molt bé que tots els alumnes la compartissin. I altre tipus d'estratègies de les que hem parlat també són les alternatives, que no són aquestes estratègies que serveixen sempre, sinó aquestes estratègies que serveixen per alguns nombres, però que està bé tenir-les presents perquè moltes vegades ens poden treure les castanyes del foc. Sí, continuo. La idea és que com continua el calcular sense comptar amb altres models, no només la línia numèrica buida, sinó també el diners. I al fer càlculs sense comptar, per exemple, si hem de fer 44 més 32, el que nosaltres fem, tenim 40 en bitllets, 30 bitllets i les hem d'ajuntar. Però com hem treballat les habilitats bàsiques de sumar 40 més 30, aquesta part dona 70. I 4 més 2 dona 6. Per tant, 44 més 32 dona 76, agrupant desenes, bitllets de 10 i monedes. Per això, segons quins currículums, no estaria malament, vull dir escolars, no estaria malament que sortís com a fita, quan dius saber sumar, doncs saber sumar bitllets, saber sumar monedes, saber sumar monedes i bitllets. Llavors, diguem-ne, defineixes l'objectiu en un context determinat. Si saben fer això, després sabran sumar, o paral·lelament sabran sumar simbòlicament, però això també és una cosa a vigilar. Quan tenim un algoritme en vertical, així com aquell, hem de tenir molt clar que nosaltres el que fem, més enllà de que aquesta sigui una suma portant, no? Que es pot fer perfectament amb l'argument que hem dit, no? 40 més 30 dona 70, 4 més 8 dona 12 i 70 més 12 és 70 més 10 més 2 i per tant 82. Quan nosaltres veiem allà dalt en l'algoritme, no només tenim, diguem, el tema de que el portar-se requereix un cert raonament que potser l'alumne no té molt clar, sinó que nosaltres fem 4 més 8 són 2 i fem 4 més 3 són 7 i una que m'emportava són 8. No estem treballant en quantitats, sinó que estem treballant en dígits. Tota la importància que donem al sistema decimal i al posicional la perdem quan fem algoritmes perquè deixem de treballar les quantitats que representen, sinó amb el dígit que tenim endavant. I aquí, si en lloc de dir, ho veurem una mica més endavant, bueno, una mica, ho veurem a la pròxima que ja acabem, si en lloc de dir 4 més 8 són 12, ens han passat la vida a cicle inicial dient que el 4 posat en segona posició no val per 4, val per 40, però quan fem algorismes resulta que els nens diuen 4. Llavors hi ha un moment que si tinguessin la Mafalda a classe li diries per quan val el 3, i et diria, senyor, estem a sistemes de numeració o estem a algorismes? A sistemes de numeració val per 30, aquí val per 3. Què passaria si això que s'ha fet aquí baix es posés en vertical dient 40 i 30, 70, 8 i 4, 12, 70 i 12, 82, i aquest fos l'algorisme previ o el segon algorisme a compartir protagonisme amb l'algorisme estàndard? Ja farem el pas, ja el faran ells. I des d'aquest punt de vista, des del punt de vista de respectar que ara que sé el que són les unitats i les desenes i ho podria utilitzar per comptar, ara no em deixen. I llavors aquí és on hi ha el punt important de cara als algorismes i de cara a la xerrada que vindrà el proper dia. Passem? De resta és el mateix argument, o sigui que no val la pena, diguem, discutir-lo ara, però la idea és la mateixa, no? 56 menys 35 treballo amb bitllets i amb monedes, que em permet resoldre aquesta resta sense problema, i si he de fer una resta portant-ne, diguem... Que cicle inicial no toca. No toca, diu, però que poden fer-la... Diu el Departament d'Ensenyament, currículum, diu que no toca. El que no toca és l'algoritme, no que no posin cap problema on hagin sí. de restar 62 menys 34. És aquesta la diferència. No és que una resta 62 menys 34 no hagi d'aparèixer a cicle inicial. El que no ha d'aparèixer és explicar l'algoritme de la resta portant-ne. Però els nens, treballant amb bitllets i amb monedes, poden fer perfectament aquesta resta o treballar
treballant sobre la línia numèrica buida també poden fer el pas cap enrere. Bé, abans de fer la de la comida, no toca tu aquesta? Ah, no ho sé. Sí, aquesta toca tu. Abans de fer el lligam infantil, volíem fer un resum només de què hem estat parlant aquí, i és que hem presentat una proposta en què el que prioritzem és el sentit numèric. Si això porta com a conseqüència endarrerir la introducció dels algoritmes, jo crec que és un risc que podem córrer, no? I que hem de procurar que no algoritmitzar les estratègies, diguem. Estem parlant d'una discussió lliure de, on els nens puguin triar què fer. Si nosaltres diem, hem de fer aquesta resta fent servir la línia numèrica i comptant d'aquesta manera, doncs no estem en la idea del que volem discutir. Nosaltres volem discutir, proposem un problema que requereix una resta i l'alumne, amb els contextos que nosaltres hem donat, és capaç de cridar algun d'aquests models i fer la resta, i ser capaç no només de trobar el resultat, sinó de comunicar com és que ha arribat a aquest resultat. Sí? Ara ve la nena, no? Primer la nena. Molt bé. Bueno, nosaltres acabarem amb un vídeo, i el que hem dit del traspàs infantil, o sigui, acabarem amb un vídeo, acabarem nosaltres, ens ha semblat que, vale, nosaltres podíem intentar fer el traspàs infantil, però ven aquí entre el públic la Montserrat Torra, que és superespecialista en infantil i cap amunt, el comentari a partir de la nostra xerrada sobre com ella veu des d'infantil el traspàs i quines coses coincideixen i quines no, ho farà després de que veiem aquesta pel·lículeta i que diem, bueno, ara ens n'anirem aquí davant i sortirà ella. Aquesta pel·lículeta és del Toni Martín, que està penjant vídeos a YouTube de si poseu CIP Aguamansa de Tenerife, entrareu una pàgina... Espera, s'ha de pujar. Sí, sí. És a dir, allò que dèiem de la suma... No? Allò que dèiem de la suma posada en columnes, aquesta nena que surt aquí deu estar fent primer o segon d'universitat. Repeteixo, 200 más 200 són 400. 40 más 20 són 60 i 10 són 70. Dos. I 8 són 10. I 2? I el 2 són 12. I fixeu-vos-hi que no ho alinea. I ara diu 400, 80 i 2. Pam. Pareu aquí que no surti l'altre, que no és d'aquest tema. Bueno, això ha sigut la nostra xerrada per donar una visió de, així bastant general de com veiem que es podria anar amb aquest camí del càlcul. Moltes gràcies per haver vingut. Espera un moment, sí? No? Després potser volem fer alguna pregunta o alguna cosa. Sí. Que vingui la Montse, que vingui aquí a seure i no, ens explica. No marxis, que no marxis. No, jo no marxo. Ja. Però t'estaves despedint, acomiadant ja i... A veure, no us penseu que serà llarg, eh? Només es tracta de que, com que en general a totes les escoles que hi ha primària i aquest cicle pretén presentar el càlcul a tota la primària, també hi ha educació infantil, doncs volíem fer una mica el lligam com d'alguna manera educació infantil es podia començar aquest camí que ens han explicat ells que és el que hauria de ser el de cicle inicial. Només de manera molt sintètica, perquè no es tracta de parlar d'exercicis ni d'activitats ni de materials ni de res. La idea que es desprèn al veure això és de que per poder fer tot això que ens estan explicant ells es necessita un número molt sòlid. Necessitem un número que permeti fer tot això. I hem de prendre el número d'una manera que d'entrada ja ens doni tota aquesta riquesa de possibilitats. Naturalment que el primer que convé és que els nanos treballin amb les quantitats i que vagin de mica en mica entenent que la quantitat la poden representar amb una xifra i que vagin aprenent la sèrie numèrica, que no és gens senzill tampoc, eh?
però que aquests passos s'han d'anar fent i aquestes tres coses han d'anar coincidint: quantitat, número, nom del número i xifra. Val? Però per construir aquest número, a més, necessitaríem que els nanos entenguessin que quan acabem de comptar una colla de coses i diem n'hi ha 8, el 8 vol dir totes les coses que hem comptat, no només l'última que hem comptat. Perquè si no entenem això de des de bon començament, no deixarem de comptar. Quan els nens compten sempre des de la primera cosa és perquè tenen por que si comencen per un altre els hi canviï el resultat. I si entenen que el valor del número és aquest, que representa tot el grup, això, i això no és una cosa que s'expliqui en un dia, això és una cosa que han d'anar procurant d'anar presentant situacions que ho constatin, no? Vull dir que vegin que si els nens estan asseguts a la taula i compten n'hi ha 4, i que si es posen en fila també n'hi ha 4, i que si... Que les quantitats tenen unes característiques diferents d'altres simbologies que estem fent servir. I l'altra cosa que seria bàsica seria la de la descomposició, aprendre els números descomponent ja, des de bon començament. El 4 és 2 més 2, és 3 més 1, i anem aprenent els números nous a partir d'afegir-ne d'altres. Si d'entrada ja es comença treballant amb la recta numèrica, amb el culleret que en dieu vosaltres, a parvulari el fem servir moltes vegades amb pilotes de ping-pong enfilades. Si enfileu pilotes de ping-pong queda una recta numèrica molt apta per parvulari, i quan els nanos comencen a separar tres boles molt ràpidament, i moltes vegades nens de P3 són capaços de dir que n'hi ha tres sense comptar-les, i diuen, i els preguntes com ho saps i diuen perquè ho veig. No cal comptar-ho, aprenen ja a veure-ho directament. Per tant, em sembla que aquestes dues coses les hauríem de tenir molt clares, i amb això contribuiríem molt a que quan arribéssim a cicle inicial es poguessin fer totes aquestes virgueries que heu explicat, perquè si falla el número, que és la matèria primera del càlcul, no anem bé. L'altra cosa que s'hauria de tenir en compte per volar-hi seria, per un costat, aprendre a comptar, que no és senzill, encara que després haguem de deixar de comptar, però aprendre a comptar no és gens senzill tampoc, perquè convé conèixer la sèrie numèrica, ser capaç de fer una estratègia per comptar totes les coses que vols comptar sense descuidar-te en cap ni sense repetir-ne cap i comptar-la dues vegades, i fer coincidir el dia i el nom amb l'assenyalar l'objecte que vols comptar. I això costa un temps aconseguir-ho, perquè de vegades doncs, els va molt de pressa la veu el dir-ho, i molt a poc la mà, i a vegades al revés. I fins que tot això diguéssim es coordina i funciona, doncs també és un bon camí. Però després també deixar de comptar tan aviat com puguem, vull dir, tan aviat com puguin dir 5 quan veuen això, no cal que facin 1, 2, 3, 4, 5 pel que heu explicat vosaltres, i també perquè, a veure, una cosa que em sembla que és bastant important és que si quan aprenen a fer això estan fent una primera, això que deies tu Cecília, d'encapsular el número, fer-ne un objecte, és el que els demanarem després amb la desena. Clar. I quan han passat una vegada per aquest camí és més fàcil passar-li una altra vegada, i amb coses molt petites ja es pot començar a aconseguir. La idea de comparar números i de saber quins són més grans, quins són més petits, quin ordenar-los, i aprendre ja d'entrada que qualsevol número és un més gran, més gran que l'anterior i un més petit que el que vindrà, i aprendre ja la sèrie numèrica com un exercici de comparació, diguéssim, la part aquesta, diguéssim, d'això, i la part d'entendre que el que ens modifica la quantitat és afegir, treure, ajuntar o separar, que aquestes són les accions que d'alguna manera ens modifiquen i que són les que donen l'entrada al càlcul. No és que sigui un gran, diguéssim, paquet de continguts, però els que ho hem fet sabem que és un camí llarg, lent, i que el que s'hi ha de dedicar, doncs, de vegades els 3 anys de parvulari. Només em semblava que potser valia la pena que poguéssiu tenir aquesta dada, aquesta visió, perquè quan a les escoles penseu des de parvulari amb el càlcul, doncs
poguéssiu acabar de completar això, tot i que heu dit moltíssimes coses vosaltres que són molt útils a Parvulària. Molt bé. No sé si voleu fer alguna pregunta en 5 minutets que ens queden. No, una hora i mitja. Jo? Ah, perdoneu. Que el David em diu que durava dues hores o una hora i mitja? Que no tenia l'hora d'acabar això. Bueno, sí. Sí. Màxim les 8. En principi, naturalment, que tothom pot fer preguntes. Acaba. Sí, sí. I el qui vulgui fer preguntes... Mira, aquí estem. A sota, està aquí. Això ja ho sé. Vam dinar aquí. Són dos. Hòstia, el petat. No. Hola. A veure, no és una pregunta, és una reflexió per experiència de molts anys de mestra i també mare d'un nen amb dislèxia. Penso que heu dit coses importantíssimes, però vull remarcar-ne una, perquè és molt difícil detectar una dislèxia en les edats que parlem, però és un indicador molt gran veure que tens una criatura a la classe que és intel·ligent, que és capaç de calcular molt ràpid, però és incapaç de comunicar-te el resultat i el càlcul que ha fet. Per una senzilla raó, perquè és incapaç de memoritzar els números, la recta numèrica. Per tant, aquí tenim un indicador molt important, criatures que són incapaces de dir que allò és un 13, quan saben perfectament que és un 13 o és un 10. Només volia comunicar això amb vosaltres, compartir-ho. Després, jo soc d'un poble molt petit, de Lleida, i recordo que, escoltant el que estàveu dient, al qual jo no tinc molta experiència amb cicle inicial, era una mica, amb nens petits, jo recordo que la meva mestra em deia agafa sempre el més gros i et piques el pit, que no sé si és una mica de gep, si és d'això, perquè ja el tens, no? És a dir, ja el caces, ja l'has encapsulat, que dieu vosaltres, no? I això ens ho deia moltes vegades i per tant ens ho mostrava, que moltes vegades no ho fem no, mostrar. I per acabar, que la vida que vivíem doncs, fa 50 anys, tenies 1.000 exemples a la vida quotidiana que ho feien, perquè anaves a comprar i la senyora havia de comptar aquelles llistes, no, de la botiga, que ara això no es veu. I per tant ens és molt difícil compensar tot això, no? I per tant ho hem de fer perquè si no, no ho veuen. Les màquines ho fan tot i les estratègies de càlcul les hi expliciten molt poc. Per tant, és imprescindible que hem de fer tot això. I moltes gràcies una vegada més. Agafa el micro perquè si no, no et sentiran a fora. Només volia dir una cosa, que el de comptar de 2 en 2, de 3 en 3, de 4 en 4, que això t'avala molt o que es fa molt, o nunca viuen tot això? És que el comptatge rítmic, aquest que nosaltres li diem, no? Aquest que dius 2, el 3 cap endinta, 4, 5, 6, no? Que és el comptatge que està sota d'això, nosaltres el trobem que és una habilitat bàsica però per estratègies de càlcul multiplicatiu, no? Més que d'additiu. I per tant, segur que parlarem d'això, però més relacionat amb la multiplicació. I és per això que no ha sortit aquí, però per nosaltres... Clar, és que és una habilitat bàsica aquesta. El que passa que avui no ha sortit perquè estàvem parlant més d'estratègies additives. De tota manera, això que es fa es pot fer per escrit, perquè a vegades et diu de 2 en 2, des del 2 fins al 2628. I han d'anar escrivint i aleshores canvia la tasca, perquè escriuen el 2, després escriuen el 4, després escriuen el 6 i no fan aquest automatisme de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. És a dir, que fer-ho per escrit, diguem-ne, no li toca. I el que deia la Cecília, que normalment aprenen dient 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i després es callen l'1 i diuen 2, 4 i fins i tot en moviments corporals me'n callo un, en dic un i d'aquesta manera els ensenyem a comptar de 2 en 2. Però va lligat amb la multiplicació. Això comptint de 3 en 3, de 5 en 5 o de 7 en 7 pot ser un exercici, no fa mal, però des del punt de vista de dir ens serveix de cara al càlcul, doncs no, és com descompondre nombres amb suma de 2, va molt bé pel càlcul. Amb suma de 3, el 7 amb suma de 3, potser pel càlcul no és una estratègia o una habilitat que ens serveixi, però clar, si dius
I de quantes maneres diferents podríem escriure el 7? Te recordes la cutxaca? El conte de la caputxeta. Doncs de quantes maneres diferents podem escriure el 7? O amb tres butxaques, 7 caramels, com els podríem posar? Aquest és un problema molt interessant de comptar exhaustivament totes les possibilitats del 7. I per tant estàs fent allò, un comptatge, no es diu comptatge exhaustiu, eh? No, bueno, el que és exhaustiu és el registrament de totes les possibilitats, és exhaustiu, no el comptatge, no. Sí. Allà baix. Dalt. Bé, abans de res, donar-vos les gràcies, perquè jo almenys me'n vaig molt animat. Molt bé. Perquè crec que tot ajuda, no? I també crec que el fet de compartir, doncs, aquestes estones crec que va molt bé. Jo volia afegir només dues reflexions al que dèieu. El primer, la implicació que té aquest plantejament. A vegades, quan parlem de que el nen construeix el coneixement i que és ell només el que el construeix, no acabem de veure també que hi ha una construcció col·lectiva també del coneixement a la que heu parlat, no? El socioconstructivisme. O bé aprenem a comptar i a llegir junts, o si és un acte individual no socioconstructivisme. D'acord? Llavors, aquest plantejament, el tema de l'atenció a la diversitat, hi ha un mal enfocament de l'atenció a la diversitat, crec que és un plantejament que s'ha de fer molt, no? És a dir, si realment partim d'una estratègia personal, d'un reflexionar jo com ho faria, que potser no sé com fer-ho, també l'interrogant també és una aportació, no? I després ho comparteixo i aprenc també dels altres. Quan analitzem també les estratègies que es fan en alguns llocs sobre l'atenció a la diversitat i de com partim de que hi ha nens que no saben sumar o que no saben restar o que no, doncs crec que és un plantejament que s'ha de fer, no? I que és una opció molt clara també per un tipus d'atenció a la diversitat, que on els nens amb més dificultats són els que més necessiten estar en el grup i estar sempre, no? Jo això ja sé que és molt evident, però potser no ho és tant a l'hora de plantejar altres àmbits, no? I la segona és també que heu dit que és molt important que no hi hagi un introduir l'algoritme des de l'escola, però tenim també una pressió externa, que és que quan un pare diu l'he d'ensenyar a sumar, a ell el que li van ensenyar és l'algoritme, no? Llavors l'algoritme apareix en aquest sentit. Llavors jo el que volia dir és que sí que hi ha una estratègia també d'acollir també això, és a dir, no pots dir no, el teu pare no ho fa bé, el teu pare digue-li que això serà més endavant, tal, no, és acollir-ho també perquè també és una manera de fer-ho i d'alguna manera és una estratègia més, no? Poc eficient al començament, però és una estratègia més. Llavors jo penso que aquí hi ha el tema lúdic, que és, ara anem a provar de jugar, de fer-ho, sense haver de posar cap número, ni cap signe més ni cap signe menys. Llavors aquest element lúdic de dir, fem-ho, hi ha alguna manera de fer-ho sense això, et permet també que d'alguna manera jo no quedi com rebutjat, sinó que és, bueno, a l'escola juguem a fer-ho sense fer aquestes operacions, no? Sense haver-ho d'escriure i fer-ho. Jo almenys crec que és un element per acollir, però alhora també per fer reptes, no? Vull dir, és una mica aquesta idea. Bueno, volia compartir només això. Això de la pressió de la societat és una cosa que hem de tenir molt en compte, perquè realment apreta molt. Fins i tot l'informe aquell del Serramona, quan va parlar de competències, la primera competència, i a més allò molt ben fet perquè va preguntar a tots els col·lectius i així, i la competència número 1 era sumar, restar, multiplicar i dividir. El que passa és que després, amb bon criteri, penso jo, a la prova de competències del departament, això no ho van tenir en compte perquè volien potenciar a partir d'un model aquestes matemàtiques més de discutir. Per tant, s'ha de tenir molt en compte. I parlant de trucs o de coses d'aquest tipus, fixa que quan va entrar el càlcul mental, que tampoc se'n feia, perquè a més va entrar el temps de la teoria de conjunts, que era una cosa molt divertida, que tampoc se'n feia, va entrar bé, ningú va tenir cap problema, però el problema és quan toques les arrels històriques de l'aprenentatge als pares. I a la que els hi toques els algoritmes es posen nerviosos. Però què passa si diem, bueno, hi ha el càlcul mental amb números petits, per entendre'ns, i això ve a ser com un càlcul mental, però amb registre escrit, que els holandesos li diuen aritmètica mental. I això no priva de que si, per exemple, moltes de les coses que han fet, les han fet en un curs que els alumnes ja sabien fer l'algorisme. Però dius, vale, ara, aquests problemes d'aquí els resoldrem per aritmètica mental o bé conèixer els dos. Un bon exercici podria ser que si fessin el càlcul aquest amb columnes de la nena aquesta, després de que sàpiguen fer això, de dir, aneu a casa vostra i pregunteu als vostres pares com sumen,
que us expliquin i després ho discutim aquí a classe. El pare diu, em porto una. Bueno, i aquest em porto una, què vol dir amb les nostres sumes i en què s'assembla i en què es deixa de semblar? I després que cada nano, davant d'un problema, què farà? Triar l'estratègia amb la que se senti més segur. I bueno, però és una qüestió de negociació, d'explicar als pares, no ho sé, però no podem anar pel dret perquè ens canviaran el nen d'escola, per exemple. Jo he viscut, o sigui, això, que van treure una nena d'una escola a Ciutat Badia per portar-la a una escola d'aquesta concertada de Sabadell, i això a Ciutat Badia no hi havia masses peles, perquè a l'escola aquella dividien per tres xifres, mentre que, esclar, a Ciutat Badia, com que era així, només dividien per dos. O sigui, un criteri de qualitat d'ensenyament de matemàtiques que continua és saben dividir per set xifres. Bueno, això no, però per tres. De tota manera, jo crec que no ens hem de resignar i s'ha d'explicar als pares per què fem el que fem, diguem, no? La reunió de pares, diguem, explicar, diguem, per què estem fent això, que estem fent una cosa diferent a com els han après, però, diguem, que tenim una justificació de pel que fem així. I l'altra és que segur que vosaltres si heu provat coses de fer-lo diferent, us heu trobat que veu un nen i plorant et diu, sisplau, digues-li al meu pare que no m'ensenyi, que no el vull fer de la manera que ho fa perquè per mi és més difícil, i això tenim experiències i contes d'això de nens plorant perquè clar, hi ha un conflicte entre això és més fàcil, no? Que diu, no, però això és més fàcil, i per tant jo crec que el primer pas és intentar posar els pares de la nostra banda. No ho aconseguirem amb tots, però potser sí amb uns quants. Alguna cosa més? Alguna altra pregunta? Doncs moltes gràcies. Esperem tornar a veure-us d'aquí a un dimecres. Gràcies. Gràcies. Gràcies.